En honor al Dia Mundial de la Dansa, des de l'Associació de Moviment Escènic, s'ha organitzat per segon any el cicle de Cardedeu Baia, amb uns talls de dansa de diversos estils a la tèxtil race i una mostra de ball de les diverses entitats al del Parc dels Pinatons. Aquest any, a diferència de l'anterior, l'any passat va ser un dia festiu especial, perquè ho vam fer just el 29 d'abril, que és el Dia Internacional, i aquell dia era un dia que les escoles tenien lliure elecció i era un divendres. Llavors convidar els adults era una mica complicat i ara en fer un dissabte hem aprofitat per convidar a tothom, o sigui, grups de nens, de joves i d'adults. En l'acte han participat diverses entitats vinculades al món de la dansa de Cardedeu, com l'escola de dansa Vanessa Fernández, Espai Vital Cardedeu, alumnes de dansa contemporània en Laura Dorna o Moviment Escènic de Cardedeu. I fins i tot han participat entitats provinents de Mèxic, com per exemple Vagas Convoy. hi haurà les entitats que han vingut a fer els tallers, fent mostra de les seves, dels seus valls, i a més a més altres que no podien venir a fer tallers, però sí que han volgut participar eh, fent una coreografia. L'acte ha finalitzat amb una paella popular al Parc dels Pinatons.